El secret. Final del programa d'avui i el secret vol dir el valor principal d'una ment inquieta, vol dir allò que el defineix, que defineix la seva acció. Per exemple, l'acció, el secret, el valor principal o valors principals del Sergi Audivert, conseller delegat d'AB Biotics. Sergi, el teu secret o secrets, valor principal? El meu secret és el compromís. Compromís. Compromís en qualsevol moment de la vida, tant a nivell personal com a nivell professional. Compromís vol dir que quan decideixes fer una cosa, quan prens una decisió, has d'anar fins a les últimes conseqüències. Tant si vas sol, encara més si vas acompanyat d'altres socis com ens trobem a la vida professional. Això no? Genera confiances, clar. Aleshores, si no hi ha compromís, no hi ha confiança. Clar, és una peça bastant imprescindible. I això, al final, el que diu és que si fas una cosa, doncs t'hi has de dedicar al 100%. Mm-hmm. No pots ni deixar-ho a mitges ni no acabar-ho. Les coses s'han de fer amb compromís. M'agrada el que dius i com ho dius molt. Aina Salvador, Tradewell Beauty Band, i en definitiva Tradewell, responsable de màrqueting a Espanya de Tradewell, aquest marketplace de bellesa. Secrets, secrets, valor, valors? Per mi, visió i passió. Intentar veure les coses o mirar les coses de fer les coses d'una altra manera, probablement. Intentar sempre fer-ho amb moltíssima passió, que per mi és actitud positiva, tant cap a dalt com cap avall, és a dir, intentar contagiar tothom que sigui el teu cantó. Passar la torxa de la passió. Sí, per mi treballar amb aquest entorn de passió, també de compromís, com dèiem, i també, sobretot, de voler intentar fer les coses d'una altra manera que no s'hagi fet abans, que és la visió, per mi són claus. I a visió la vida personal, i també. Passió. Sí. A la feina i a la vida personal. Sí, ho intento. Ho intento. Ho intento. No és fàcil, sí. Cada dia, de dilluns a divendres, vinga, posi-li passió. I posi-li visió. Diu, hòstia, el dijous, deixin descansar un rato i el dilluns hi tornem. No, el dijous no descansi, seguim. Exacte. Molt bé, gràcies per ser com sou. Bon Club 21. Gràcies. Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4.